L'Assumpta és una persona que contacta molt bé de seguida amb el públic i sap transmetre molt bé tota la seva passió i el seu treball d'investigació. He vingut a Platja d'Aro a presentar el setè camió perquè ja ve de lluny una relació molt especial en aquest municipi. Arran del meu primer llibre, La maternitat d'Elna, va donar la circumstància que aquí vivia una de les protagonistes d'aquest llibre, una mare d'Elna, i per tant vaig començar a venir aquí a Platja d'Aro per parlar amb ella, per conèixer-nos, i després ella em va portar a la biblioteca municipal, perquè ella era una usuària molt fidel, i va ser aleshores quan vaig començar a conèixer el personal de la biblioteca. Ens vam entendre de seguida, va haver-hi molt feeling. De seguida em van demanar si podia fer primer una presentació de la maternitat d'Elna, aquí, ja que teníem una protagonista aquí a Platja d'Aro. Després va sorgir de manera espontània que si volia continuar una col·laboració més fixa, se li va suggerir si volia tenir una relació continuada amb la biblioteca oferint uns cursos de Història de Catalunya i d'Història del cinema. Va coincidir que jo havia anat treballant altres temes de recerca, de memòria històrica, de publicacions. Va sortir el meu segon llibre, El setè camió, i pràcticament era obligat a haver de venir aquí a Platja d'Aro a explicar a la gent que havia estat compartint amb ells durant 2 anys moltes altres coses, la presentació d'aquest llibre. Amb el setè camió trobem el robatori, trobem la supèrbia, trobem la guerra, trobem l'avarícia. Amb un és la part més clara del gènere humà i amb aquest desvetllem les baixes passions, així de clar. El setè camió és un llibre que, malgrat sembli que sigui un punt i final d'una història, per mi és un punt de començament, un punt d'inici, perquè és un llibre ple de misteris i el que ha servit el setè camió és per encetar noves línies d'investigació pels historiadors i també perquè gent que van viure de prop aquella història hagin perdut la por per poder parlar de coses que fins aleshores no s'havien pogut explicar. Em va fer molta gràcia un comentari d'un bajolenc, perquè un dia ell em va dir la Vajol, 4 cases, diu, aquí on tu veus, la Vajol, va ser la darrera capital de la República. I vaig dir, carai, tu que va fort aquest. Dic, com és això? I em va dir, tu saps que la primera capital, evidentment, va ser Madrid. Després, quan la República va haver de marxar pels bombardejos, es va instal·lar a València. Al final, se'n va anar cap a Barcelona. Diu, però quan ja van marxar tots cap aquí, perquè fugien, perquè havien de marxar, aquí, a la Vajol, van posar en l'escola municipal el cartell del Ministeri de Governació. Per tant, durant 15 dies, la Vajol va ser la capital de la República. Els altres projectes derivats de la publicació del llibre, hi ha un projecte cinematogràfic que, de fet, crec que està ara en les beceroles del projecte, perquè tot just s'està fent els guions, l'adaptació, però de seguida hi haurà un càsting i segurament tindrem el setè camió a la gran pantalla pràcticament d'aquí un any. La meva feina com a historiadora fent recollida de memòria oral no és una feina fàcil. Sovint és una feina que va més enllà de la disciplina acadèmica perquè comparteixes records no sempre agradables, la majoria de vegades dolorosos, i no ets insensible al dolor que provoca la recuperació d'aquests records. I sovint haig de parar la gravadora perquè la gent que tinc al davant s'emociona recordant les persones absents i jo també m'emociono, compartim moltes emocions i a vegades això crea un desgast emocional que sovint és difícil d'aguantar. Malgrat tot, penso que és un privilegi poder gaudir de la confiança que em fa la gent per poder entrar en el seu cercle més íntim i aleshores poder recuperar plegats aquests records del passat que si no els deixem negre sobre blanc quedarien perduts a la boira de l'oblit.